Bon dia. Benvinguts al concert que amb dedicació i treball ens ha preparat l'orquestra de la Societat Artística Musical d'Alginet. Abans de començar, com sempre, voldríem agrair la presència del senyor alcalde Pepe Alemany i Motes, del regidor de Cultura senyor Vicent Gaya, d'altres autoritats, de tots els assistents ací reunits i així com de la col·laboració de Xavier Terol Ballarri i Jesús Antic de manera desinteressada. Poden aplaudir. En primer lloc, l'orquestra ens oferirà l'obra Chacona de Juan Aranes, a continuació concert per a orquestra en re major d'Antonio Vivaldi, el primer moviment Allegro molto, de la mà del director Adrián Garrido Belda.
Seguidament, l'orquestra interpretarà concert per a violoncel·lo en si menor RB 424 d'Antonio Vivaldi, el segon moviment Largo i el primer moviment Allegro non molto. El saxòfon solista serà Adrián Ferrando.
Continuem amb la sinfonia número 12 en sol major de Wolfgang Amadeus Mozart, el primer moviment alegre. I després escoltarem Andante Festivo, de Jean Sibelius.
solista al piano, Jesús Ángel. Seguidament, Suite en estil antic, de Francisco Cuesta.
Per a finalitzar aquest concert escoltarem Pizzicato Polka, de Johann Strauss. Ara sí, per a finalitzar aquest concert escoltarem Pizzicato Polka, de Johann Strauss.
Donem per finalitzat el concert de l'orquestra. Esperem que els hagi agradat i hagin gaudit d'aquests moments de bona música. Els desitgem que passin un bon moment. Moltes gràcies per la